Terrassa va tancar juny amb 17.247 aturats i un descens del 3,9% respecte a maig. La taxa d'atur a la ciutat és d'un 17,7%, que suposa una reducció de més de 2 punts respecte a l'any passat. A la comarca hi ha 60.242 persones sense feina, amb una taxa de desocupats del 15,31%. Avui també us parlarem del nou parc comercial que tindrà la ciutat. Les obres del Terrassa Plaça, al barri de Montserrat, comencen aquest mateix mes de juliol. Els responsables preveuen generar uns 1.000 llocs de treball. El grup britànic Citigroup ha iniciat converses amb l'Ajuntament per tenir en compte els col·lectius més vulnerables a l'hora de contractar personal. La Festa Major encara a la seva recta final. Acabarà aquest dimecres amb el tradicional castell de focs, les havaneres i el rom cremat. Coneixerem com s'han desenvolupat els actes i concerts més destacats que arrencaven divendres passat. Catorze jugadors d'hoquei sobre herba representaran Terrassa als Jocs Olímpics de Rio de Janeiro. 9 agarencs s'integraran la selecció espanyola masculina, d'on Jordi Carrera hi figura com a suplent. A l'equip femení hi haurà 5 terrassenques. Júlia Pons anirà de suplent i Maria Tost ha quedat descartada. Què tal? Bona nit. L'atur continua baixant a Terrassa, ho fa per 5è mes consecutiu, situant-se en un 17,7%, el que suposa una reducció d'uns 2 punts respecte a l'any passat. A la comarca l'atur també ha baixat, al igual que la resta de Catalunya i també de l'estat espanyol. Per 5è mes consecutiu, la taxa d'atur a Terrassa continua disminuint. Els registres del juny indiquen que des del mes anterior a la nostra ciutat hi ha 694 aturats menys, fet que significa que el total de població aturada se situa ara en 17.247 terrassencs. En concret, el descens percentual ha fregat els 4 punts. La taxa de desocupats sobre la població activa a la nostra ciutat és actualment d'un 17,25%, el que suposa una reducció d'uns 2 punts respecte a l'any passat. A nivell comarcal, la taxa també ha seguit la seva dinàmica a la baixa dels últims mesos i se situa en el 15,31%. Al Vallès Occidental s'ha registrat una caiguda de 2.099 aturats, és a dir, d'un 3,4% respecte al mes de maig. A l'acabar juny, el nombre de persones sense ocupació a la comarca era de 60.242. La dinàmica de la resta de poblacions de la comarca és també positiva pel que fa a l'ocupació. Tots els municipis han vist reduït el seu atur, a excepció només de Matadepera. En aquest cas, el nombre de desocupats a finals de juny era de 229 persones, 11 més que al maig. La taxa d'atur a Matadepera és només del 6,26%, la més baixa de la comarca. El comportament de Terrassa i la comarca ha estat idèntic al que ha tingut l'atur tant a Catalunya com a Espanya. Aquest mes de juliol arrenquen les obres del nou parc comercial Terrassa Plaça. Els responsables preveuen generar uns 1.000 llocs de treball. El grup britànic Citigroup ha iniciat ja converses amb l'Ajuntament per tenir present, per tenir en compte, els col·lectius més vulnerables a l'hora de poder contractar personal. Aquest mes de juliol començaran les obres del nou parc comercial Terrassa Plaça al barri de Montserrat. Es preveu que els treballs estiguin enllestits el desembre del 2017. L'empresa promotora britànica Citigroup ha confirmat la presència d'un Mercadona i de la gran superfície de bricolatge i material de construcció Pricomart. Els promotors volen que ambdues marques serveixin per atraure establiments de petit format, i és que el complex comptarà amb un centre obert amb un màxim de 14 locals comercials per prioritzar que el projecte es pugui integrar millor en el seu entorn, afirmen els seus impulsors. Es preveuen crear 1.074 llocs de treball, segons afirmen els responsables a l'estat espanyol del grup britànic, a més que el sumari als més de 450 treballadors que portaran a terme les obres de construcció de Terrassa Plaça. Tot i que els llocs de treball directes dependran de les polítiques de contractació de cada operador, des de Citigroup asseguren que estan treballant amb l'Ajuntament per impulsar la contractació de persones en situació d'atur, amb especial atenció als col·lectius més vulnerables, com ara els joves, els aturats de llarga durada o els majors de 50 anys. El nou espai ocuparà més de 30.000 metres quadrats en un terreny de més de 55.000 metres quadrats situat entre l'Avinguda del Vallès, l'Avinguda de les Nacions i els carrers de Cantàbria i de Navarra. Per facilitar la mobilitat a la zona, el parc comptarà amb més d'un miler de places d'aparcament i, a més, es reforçarà l'accés amb una nova línia d'autobús, amb busos llançadora i amb un aparcament per a 50 bicicletes.
Terrassa encara ja la recta final de la seva festa major. Aquesta tarda el circ omple la plaça Vella i demà, aquest dimecres, es posarà el punt i final amb els castells de foc i el tradicional rom cremat i les habaneres. Ha estat un cap de setmana intens que va començar divendres a la tarda amb la baixada del drac des de la seva cova de Sant Llorenç fins al Raval de Montserrat. El seu ball precedia la lectura del pregó, que enguany anava a càrrec de representants d'entitats que donen suport a malalts i familiars que pateixen malalties minoritàries. La lectura del pregó i l'obertura oficial de la festa per part de l'alcalde Jordi Ballart va donar pas als balls dels gegants, els bastoners i els nans de Terrassa, tots plegats acompanyats per la música dels ministrils del Raval. El moment més esperat de la jornada arribava amb el descobriment del cap gros de l'any, elaborat i donat a la ciutat per l'artista Jordi Grau. Mireia Gavaldà era l'escollida com a cap gros de l'any 2016. El jurat la definia com una gran dinamitzadora i en destaca l'energia que aporta a tota mena de mogudes ciutadanes. Gavaldà, de 34 anys, ha passat pels Minyons, ha estat cap de colla dels Diables de Terrassa i des del 2014 és la presidenta de la Mascarada, l'entitat organitzadora del Carnestoltes de Terrassa. Els actes d'inici de Festa Major s'han tancat ballant l'estapera. La tradició no pot faltar durant la festa gran de la ciutat. La sortida d'ofici i el ball de plaça a la plaça Vella, amb tots els regidors de l'Ajuntament, és un dels actes tradicionals més destacats. La tradició es va recuperar l'any 1959. La plaça Vella ha estat la seu que ha acollit l'acte més solemne i central de la Festa Major, el ball de plaça de l'Esbartagrenc, que també ballen els regidors i regidores de l'Ajuntament. La jornada ha començat amb el seguici d'autoritats, que s'ha iniciat puntualment a 8:45 del matí. Els representants polítics han sortit de l'Ajuntament cap a la catedral encapçalats pel penó de la ciutat, que aquest any l'ha portat l'Associació Cultural El Maestrat, que celebra el centenari. Posteriorment, i dins la catedral, hi ha hagut l'ofici solemne, amb un marcat missatge social cap als assistents. Una desena de regidors ha decidit no participar-hi. Un cop finalitzat i després de la gran tronada, ha començat el ball de plaça amb l'Esbartagrenc i amb tots els regidors del consistori, una tradició recuperada el 1959. En acabar el ball de plaça, ha estat el moment dels nans amb el seu ball i el de la Tereseta, on han tornat a intervenir les autoritats locals i el públic ha aprofitat per fer la tradicional xiulada. Els tres balls dels bastoners de Terrassa, el ball del Drac, el ball dels gegants vells i nous, han acabat un acte que ha tingut un colofó final. Com a ciutat gegantera, Terrassa acull els gegants de l'agrupació de colles geganteres. Per tant, en pau, l'alegria, el treball i la cultura també han participat excepcionalment de la Festa Major de Terrassa 2016. La música, com cada any, ha anat a càrrec dels ministrils del Raval. La jornada castellera de la Festa Major omplia diumenge el Raval de Montserrat amb castells de gamma extra. Els castellers, els Minyons i la colla Joves Xiquets de Valls protagonitzaven una diada castellera amb un gran nivell. El públic assistent també animava molt els castellers després d'un 4 de 8 i un 3 de 8. Un moment, quins! La diada castellera de la Festa Major de Terrassa ha tingut el nivell que tothom esperava. Els encarregats d'omplir el Raval de Montserrat de Castells de Nou han estat els Minyons, els castellers i la colla Joves Xiquets de Valls. Per iniciar, les tres colles han arribat davant l'Ajuntament amb els pilars caminats. El tret de sortida a la jornada castellera l'ha donat els Blau Turquès amb un 4 de 8 que feia 2 anys que no aconseguien. No podia començar millor el dia per ells. Els Minyons de Terrassa els han seguit amb un 2 de 9 amb folre i manilles que només han pogut carregar i la colla Joves Xiquets ha completat amb èxit un 3 de 9 amb folre. A la segona ronda, les dues colles de Terrassa han completat els seus castells. Els castellers, un 9 de 7, i els Minyons, un 4 de 9 amb folre. Els de Valls han carregat el segon intent d'un 2 de 9 amb folre i manilles. A la ronda final, els castellers han donat l'alegria amb el 3 de 8 que ha despertat l'eufòria entre la colla. Per la seva banda, els Malves han tancat amb un 3 de 9 amb folre i un pilar de 7 amb folre que només han pogut carregar. Finalment, els Vermells han tancat la seva actuació amb un 4 de 9 amb folre i un pilar de 5. Pel que fa als concerts, la varietat musical tornava a atreure un nombrós públic. Gairebé un centenar d'actuacions de diferents estils musicals posaven música a 4 intensos dies de festa a diversos escenaris com ara el Parc dels Catalans, la Plaça Nova, el Vapor Ventalló i la Plaça Vella. Edurne i José Luis Perales han estat dos dels noms més mediàtics i esperats en aquesta Festa Major. I vosotros, por supuesto,
La banda sonora de la Festa Major de Terrassa 2016 ha tingut molts noms propis, des dels coneguts José Luis Perales i Edurne, fins a productes televisius com La Nova Trinca, així com una nombrosa representació de grups terrassencs. En total, gairebé un centenar d'actuacions de diferents estils musicals durant quatre intensos dies de festa. Un dels concerts més destacats, sobretot pels més nostàlgics, ha estat el del cantant José Luis Perales a la Plaça Nova. El compositor castellà ha presentat aquest dissabte el seu últim treball, Calma. Cruzaré la frontera que marca el río hasta encontrarte si lo deseas. I també dissabte la cantant Edurne ha presentat al Parc dels Catalans el seu darrer àlbum d'estudi, Adrenalina, una actuació que ha plegat un nombrós públic d'arreu de la ciutat. Al mateix espai, però diumenge, ha arribat, amb un to més festiu, la música de La Nova Trinca. Els seus tres joves cantants han fet reviure les cançons més fresques i divertides de la vella formació. El segell terrassenc l'han posat, en primer lloc, els integrants de Sense Sal, amb el seu nou disc, Crida amb mi, divendres, al Parc dels Catalans. Una altra de les formacions locals més conegudes que ha posat música a la festa ha estat Doctor Prats, en aquest cas diumenge, amb el seu nou disc, Aham Sigà, a la Plaça Nova. I en un to més intimista, Gemma Humet ha portat aquest diumenge a la Plaça Vella els temes del seu disc Si canto enrere. L'Espai Vapor ha estat l'escenari que ha plegat els concerts de caire més alternatiu i independent. En aquest punt, cal destacar les actuacions de DeLorean. La banda de Sarauts ha acabat de publicar Músic. I el terrassenc Ferran Baucells també hi ha actuat amb Jordi Ferreres, guitarrista i bateria són Ran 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 i han portat el seu darrer treball, que porta el mateix nom. La programació musical l'han completat els concerts del Jove a Vallparadís durant les matinades del cap de setmana. Doncs la Festa Major s'acomiadarà amb el Castell de Focs i la cantada de Veneres. El Castell de Focs començarà a 11:15 de la nit d'aquest dimecres, com sempre ja és habitual, a la cruïlla de les avingudes de Bad Mercet i de Josep Tarradellas. Durant les habaneres, els membres de la Corporació Municipal serviran el tradicional rom cremat. Ja està tot a punt per un dels plats forts de la Festa Major, el Castell de Focs. Aquest dimecres, l'espectacle pirotècnic començarà a 11:15 a la cruïlla de les avingudes de Bad Mercet i de Josep Tarradellas. L'empresa encarregada dels focs d'artifici serà la Pirotècnia Tomàs. Els focs d'artifici s'hi podran veure 18 seccions, totes elles formant pantalles de doble i triple foc que s'encendran des de dos punts de llançament. Inclourà un final de monotirs d'anades i vingudes ràpides amb una gran descàrrega de trons de titani. Es podran veure i escoltar durant tot l'espectacle gran varietat d'efectes durant uns 15 minuts. En total es llançaran poc més de 172 kg de material pirotècnic. L'any passat, el Castell de Focs de Festa Major es va haver d'anul·lar per l'alt risc d'incendi i es va fer al setembre per coincidir amb els actes de traspàs de Ciutat Gegantera. El grup Habaneres Vallparadís posarà el toc musical a la cloenda de les festes a la plaça Lluís Companys després del Castell de Focs. Els membres de la Corporació Municipal serviran, com és habitual, el rom cremat. Per altra banda, a la plaça Ricard Camí tindrà lloc la ballada de sardanes amb la Copla Sant Jordi Ciutat de Barcelona. Amb motiu dels focs artificials, es tallaran de 9:00 a 12:00 de la nit les avingudes Abat Mercet i Josep Tarradellas. Tampoc es podrà circular pel tram de la Ronda de Ponent. Pel que fa als autobusos que passen per aquestes avingudes, canviaran el seu recorregut a partir de les 9:00. Es desviaran pel passeig 22 de juliol i la carretera de Rellinars. D'altra banda, després d'aquestes activitats, diverses línies faran serveis especials sortint de Lluís Companys i arribant a les respectives destinacions. Coincidint amb la Festa Major, el portaveu del grup parlamentari de Ciutadans, Carlos Carrizosa, visitava Terrassa. El diputat de la formació taronja ha parlat del futur govern d'Espanya.
El portaveu del grup parlamentari de Ciutadans, Carlos Carrizosa, ha visitat Terrassa durant la Festa Major. El diputat ha aprofitat la visita per intercanviar opinions amb els seus companys de partit a la ciutat i per valorar positivament els resultats de les eleccions generals, tot i la pèrdua de vots i de diputats. Carrizosa ho explica com un decreixement mínim i serveix per assegurar un espai de centre reformista a Espanya. Sobre el govern, ha deixat clar que el seu partit parlarà de propostes abans de debatre qui ocupa les cadires. Els tres partits constitucionalistes ens reunim, fem una mesa a tres i poder veure quines reformes podem endegar tots els partits polítics constitucionalistes, perquè nosaltres ens hem presentat a les eleccions amb un programa reformista. Els nostres, els 3.200.000 electors que vam tenir, votants que vam tenir a Ciutadans, ens demanaran que nosaltres fem coses pel canvi i per la reforma, i per tant estem en això ara. Respecte a Catalunya, ha avançat que estan a l'espera de veure què passa amb la moció de confiança que s'ha de sotmetre al president de la Generalitat el proper setembre. En cap cas, tanquen la porta a unes noves eleccions al Parlament. Des d'un Más Barato volem que ens diguis la diferència entre aquesta rentadora i aquesta altra. Exacte, l'única diferència és el seu preu. Estalvia comprant electrodomèstics de qualitat directament de fàbrica. Vine a conèixer la nostra botiga al carrer Almeria 157. A un Más Barato. Si pagues més pel mateix, és perquè vols. A un Más Barato patrocina els esports. Ja es coneixen els 14 esportistes d'hoquei herba que representaran Terrassa als Jocs Olímpics de Rio de Janeiro. 9 agarencs integraran la selecció espanyola masculina, d'on Jordi Carrera hi figura com a suplent. A l'equip femení hi haurà 5 terrassenques. Un total de 14 terrassencs i terrassenques disputaran els Jocs Olímpics de Rio de Janeiro en la modalitat d'hoquei herba, després que els dos seleccionadors hagin donat a conèixer la llista per la cita olímpica. A la selecció masculina hi figuren un total de 9 agarencs, sent una edició més la columna vertebral de l'equip espanyol, que estarà format per 16 jugadors. Quico Cortés, Pepe Romeo i Vicenç Ruiz en representaran el Club Egara, Marc Sallés i Roc Oliva l'Atlètic, David Alegre i Xavi Llonar al Polo, mentre que els altres dos provenen de la Lliga Belga, Sergi Enrique del Royal Daring i Pau Quemada, el nou jugador de l'Egara del Líban. El defensa de l'Atlètic, Jordi Carrera, és un dels dos suplents que viatjarà a la ciutat brasilera, tot i que només jugaria en cas d'alguna lesió. En categoria femenina, finalment són 5 les jugadores locals les que ha cridat Adrian Locke. Carola Salvatella, de la Gara, és l'única representant d'un club de la ciutat, mentre que Carlota Petxamé, del Júnior, és l'altra jugadora d'un club català. Les altres 3 juguen a les lligues holandesa i belga, són Georgina Oliva, Glòria Comerma i Berta Bonastre. Finalment, Júlia Pons, del Club Deportiu Terrassa, ha quedat fora de la llista de les 16 escollides, tot i que viatjarà amb l'expedició com a suplent. Ha quedat descartada la jugadora de la Gara, Maria Tost. No deixem l'hoquei herba. Balanç positiu a l'edició més internacional del Torneig Europeu d'Escoles d'Hoquei. Més de 750 jugadors i també més de 200 voluntaris han fet d'aquesta 16a edició un èxit esportiu i organitzatiu. Club Deportiu Terrassa, Atlètic, Club Egara i Sant Andreu han estat els guanyadors en les diferents categories. L'edició més internacional del Torneig Europeu d'Escoles d'Hoquei, organitzat pel Club Deportiu Terrassa entre divendres i diumenge, ha estat tot un èxit a nivell esportiu i organitzatiu. Més de 750 jugadors i jugadores d'entre 6 i 15 anys han participat en aquesta 16a edició, procedents de diferents clubs de Catalunya i també de 5 països europeus: Anglaterra, França, Alemanya, Itàlia i Holanda. El feedback que m'arriben de la gent que hi participa, tant els equips d'aquí de Catalunya com els equips estrangers, és un feedback molt positiu. Vull dir, la gent disfruta, la gent està contenta, la gent se sent cuidada, els pares acompanyants se senten que cuidem els seus fills, que els seus fills disfruten, i aquesta cosa tan positiva, doncs, a nosaltres, doncs, ens compensa per tot l'esforç d'aquests últims 6 mesos, que ha estat important, us ho asseguro. En la vessant purament competitiva, el Club Deportiu Terrassa s'ha fet amb 4 títols: benjamí, cadet masculí, infantil i cadet femení.
L'Atlètic ha sumat 3 triomfs, 2 en categoria Leví, tant masculí com femení, així com en infantil masculí, mentre que el Club Agara s'ha imposat en benjamí femení. L'altra victòria ha estat per al Sant Andreu en prebenjamí mixt. Més de 200 voluntaris han fet possible aquest torneig que per primera vegada ha habilitat una zona d'acampada amb la participació de més de 120 jugadors i jugadores, la majoria procedents dels clubs estrangers convidats al torneig. Parlem ara de tennis. El Club de Tennis València i el Holaceta han guanyat amb autoritat la cinquena edició de la Yellow Cup celebrada a les instal·lacions de l'Atlètic. L'equip valencià es va imposar en categoria masculina després de derrotar a la final el Reial Club Tenis Barcelona. A l'apartat femení, títol per al Holaceta Basc. Club Tenis València en categoria masculina i Holaceta en femenina van ser els vencedors de la cinquena edició de la Yellow Cup de tennis organitzat fins dissabte per l'Atlètic. Al torneig, que per tercer any consecutiu era campionat d'Espanya cadet per equips, van participar un total de 62 equips i més de 400 jugadors de les diferents federacions territorials. Des de l'organització, el balanç és molt positiu. Aquest any ha sigut un èxit molt gran perquè hem tingut una participació rècord de 62 equips, més de quasi 400 jugadors, i la veritat és que ha sigut una setmana superintensa, tant de tennis com d'ambient de club, de nanos, d'equips. La veritat és que molt contents tots. El València, un dels favorits, es va plantar a la final després de superar l'Sporting, Barcino, Tennis Pen i Casablanca. En la lluita pel títol es va trobar el Reial Club Tennis Barcelona, que en el seu camí a la final va derrotar Chamartín, Tennis Academy de Murcia i Torrevieja. A la final, al millor de 5 punts, el conjunt valencià es va mostrar molt superior i es va imposar per 4-0. La tercera posició va correspondre al Torrevieja, mentre que la victòria en el quadre de consolació va ser per l'equip de Corunya. En categoria femenina, títol incontestable pel Holaceta Basc, que només va necessitar 2 partits per derrotar en la final el Global de les Illes Balears. De fet, el Holaceta no va cedir cap punt en el seu recorregut fins a la final, superant Torrevieja, Covadonga, Barcelona i Saragossa, aquest últim completant el podi. L'única victòria per un equip català va ser pel Tarragona, que va guanyar el quadre de consolació en vèncer l'Oromana a la final. I ara us parlem d'esgrima. Marta San José es proclamava campiona del Màster de Catalunya d'Espasa. La competició va tenir lloc diumenge dins dels actes de la Festa Major de Terrassa. A la final, la tiradora de la Sala d'Armes Montjuïc va derrotar Mireia Pérez. Irene Rivera, del Ciutat de Terrassa, va acabar quarta. La plaça Salvador Espriu va ser diumenge l'escenari del Màster d'Esgrima de Catalunya en Espasa Femenina Absoluta, competició que s'emmarcava dins dels actes de la Festa Major i que va reunir les 8 millors tiradores de Catalunya. Un cop més, el Club d'Esgrima Ciutat de Terrassa, amb la col·laboració de l'Ajuntament i de la Federació Catalana d'Esgrima, va portar aquesta disciplina al carrer mitjançant una competició oficial d'exhibició que va agradar a petits i grans. Sempre el màster té una orientació d'exhibició, una orientació de difusió d'aquest esport, i es fa en espais a l'aire lliure, en espais oberts, i en aquest cas, aprofitant el marc de la Festa Major de Terrassa, no podíem deixar-ho escapar, i és una ocasió fantàstica d'apropar l'esgrima a la gent i al carrer, i que tothom pugui gaudir tant com ho gaudim nosaltres a la sala d'esgrima. 3 tiradores locals es van classificar per la competició: Anna Esteve, Marina Roncal i Irene Rivera. Aquesta darrera va acaronar el podi, però va quedar eliminada en semifinals a mans de Marta San José. En el combat per la tercera posició, l'egarenca va perdre contra Patricia Jiménez. El primer combat ha sigut molt intens, perquè a més la meva rival era una companya, i això, vulguis o no, també condiciona. I ara aquesta semifinal ha sigut molt intensa, perquè a més he començat perdent de molta diferència, però a poc a poc he anat ahí ajustant el marcador, però al final ja per temps i perquè la meva contrincant estava a un altre nivell, al final m'ha aconseguit vèncer, però bueno, estic molt contenta pel marcador que hem fet. San José, favorita al títol, va fer bons els pronòstics. L'esgrimista de la Sala d'Armes Montjuïc va alçar-se amb el triomf després d'imposar-se a totes les seves rivals. A la final va superar la seva companya de club, Mireia Pérez. He suat molt, feia molta calor, però estic molt contenta perquè és un màster, aquí estem les millors de Catalunya i hem hagut de lluitar entre totes amb una tarda avui tan bonica, però bé, bé, estic molt contenta d'haver guanyat aquesta competició. És una competició molt bonica i m'agrada molt. La competició es va completar amb una exhibició d'esgrima infantil a càrrec dels tiradors del planter del Club Agarenc.
La cursa i la pedalada popular han estat de nou els actes esportius més multitudinaris de la Festa Major. Pel que fa a la cursa, els guanyadors han estat Jaume Leiva i Enca Vinyes. La Festa Major és cultura, és música i també és esport. L'oferta ha estat àmplia i per tots els gustos al llarg de tots els dies. Una vegada més, la cursa atlètica ha estat l'acte amb més participació, superant els 1.500 corredors. En aquesta 37a edició, els guanyadors han estat Jaume Leiva, amb un temps de 25 minuts i 38 segons, i Enca Vinyes, que ha fet 31 minuts i 20 segons. A la pujada cap a l'estació del Nord he vist que tenia forces, he pogut fer un progressiu i ràpidament m'he pogut distanciar del Fernando, que en aquell moment era segon, i després gaudir al màxim de l'ambient de Terrassa, de la gent que estava animant, i agrair a la ciutat que em recolza. Al principi he estat tota la zona la primera, i bueno, bé, recorregut les pujades una mica durilles, però bé. El clima perfecte perquè feia aireta, llavors, si no, això és horrible. Una de les activitats més matineres i també de les més multitudinàries ha estat la pedalada popular, que ha arribat a la seva 19a edició. De la plaça Ricard Camí han sortit 1.750 aficionats a les dues rodes per fer els 10 quilòmetres de recorregut fins al parc de Vallparadís, en una activitat adreçada a tot tipus de públic. La verdad que es la primera vez que quedamos toda la familia y bueno, pues cansados, pero muy bien. 10 kilómetros exigents o no exigents, pero sobre todo mucha calor. Mucha calor y bueno, a los niños les costaba un poquito y tal, había que ir empujándolo, pero bueno, al final pues compensa, una mañana chula. I amb un esperit més competitiu, diumenge al matí s'ha fet el 14è Memorial Manuel Calmaestre, organitzat per la penya ciclista Niquis. Pol Montserrate i Pau Vilanova, de Cicles Morenito, han estat els millors esportistes locals en aquesta disciplina. En la classificació per equips ha guanyat Trek Pramac. En pàdel, un total de 50 parelles han finalitzat el primer torneig White Paddle Festival. Òscar Loano i Jorge Martínez han guanyat en la segona categoria masculina i Paqui Merin i Laia Mira ho han fet en la femenina. I com marca la tradició, dilluns al matí s'ha fet la confrontació esportiva entre membres de la Corporació Municipal i els mitjans de comunicació a l'àrea olímpica. I també, com marca la tradició, les alineacions indegudes i les ajudes arbitrals han decantat els resultats finals per la Corporació, tant en bàsquet com en futbol. Els tallers d'art comunitari Terrassa Street Art s'acaben aquest dijous amb un espectacle. Sobre l'escenari de la carpa del Parc de Vallparadís es representarà una òpera collage. Unes 150 persones mostraran tot allò que han après en els últims mesos sobre arts plàstiques, escèniques i música. Aproximar l'art de manera directa i lúdica a la ciutadania. Aquest ha estat l'objectiu dels tallers d'art comunitari Terrassa Street Art, en els que han participat més de 300 persones de totes les edats. Uns tallers que s'han impartit en els últims dos mesos a tots els districtes de la ciutat i que han estat realitzats per la productora Barcelona Clàssic Concert en col·laboració amb l'Ajuntament. Ara, tota aquesta feina culmina en l'espectacle Òpera Collage, que s'estrena aquest dijous a 2:15 de la nit a la carpa del Parc de Vallparadís. Sobre l'escenari, unes 150 persones mostraran tot allò que han après. La intenció és que la gent, tant de la gent de dalt de l'escenari com de baix de l'escenari, participi i gaudeixi moltíssim de la música de tots els temps. És un viatge per la música dels últims 200 anys. És com un aglutinament de totes les arts, d'arts plàstiques, arts escèniques, el que seria teatre, dansa, amb la música, que a més de tots els estils, perquè barregem música clàssica, música moderna, és una fusió de tot tipus d'art. És un gran poema sobre el caos i la seva solució. La iniciativa és obra del músic i compositor i també director de la productora Barcelona Clàssic Concert, Joan Martínez Colàs. Ho deixem aquí, gràcies per acompanyar-nos i que vagi molt bé el darrer dia, les darreres hores de la Festa Major de Terrassa. Bona nit.